La Unió Llauradora denuncia que el sector agroalimentari perd pes específic en els pressupostos presentats per la Generalitat Valenciana. Aseguren que passen de representar l'1,24% del pressupost a l'1,17%. Diuen que és el pressupost més baix des de 2002. Asseguren que només hi ha 162 milions d'euros destinats a actuacions sectorials. 16 milions menys que en El secretari general de la Unió, Carles Peris, creu que la Generalitat ha de prestar més interès, no de paraules, sinó en fets, al sector agrari valencià si ho considera estratègic per a l'economia o el medi ambient.